Gethsemaní, argentat. Em vestiré de papallona i volaré alt, molt alt, amb ales daurades, o potser de sospirs verds i rostres blaus. I dansaré enmig d'un foc negre i vermell de bogeria. A lo millor em disfressaré de gessamí, color perla argentada, i cauré com gotes de pluja damunt els cors sagnants de la gent del món. I sí, seré papallona, seré sospir, foc, pluja i gessamí argentat. Tot això seré algun dia. Mari.